Si em bus contra el record és perquè vull accedir a una transformació del clima. Prem el botó d'un ascensor intrus de carn endins i notar l'acceleració veloç d'un temps que no pot ser blau si encara tem la mar grisa. És febrer i no plou. Faig liquidació de finals de temporada com a les acaballes d'agost, però sense el desig inconscient de tornar a la feina diària. Un estiu de bonança i de sol, un estiu carregat també de basarda. És contra aquesta por sobrera que busco un salt de nivell i sentir de nou la força de la gravetat en l'ànima.